Jo faig esquí de muntanya des de fa 10 anys i competint des de fa 7. Per tant, és un esport que m'agrada moltíssim. Des del primer dia, sempre com a material obligatori, m'han fet falta les ulleres de sol. Perquè quan vas a la neu i te les treus, és molt, molt desagradable, no pots ni obrir els ulls. I jo em pregunto, per què fan falta les ulleres de sol quan anem a la neu? Sabries respondre a aquesta pregunta de la forma més original, única, creativa, entenedora, divertida, intel·ligent, innovadora? Consulta les bases del concurs, agafa una càmera i explica-ho a la Mireia.